I segueixen endavant les obres de construcció del pas soterrat a la carretera C-59 a Caldes de Montbui, que unirà la trama urbana amb el polígon industrial La Borda. Precisament amb motiu d'aquestes obres, la carretera quedarà tallada aquest proper dilluns a partir de les 9 del vespre, durant 5 o 6 hores. Els vehicles que hagin de passar per aquesta via en aquest moment seran desviats cap al nucli urbà de Caldes o cap al polígon, tant si circulen en sentit nord o sud. Ja fa setmanes que les màquines treballen per fer realitat aquest enllaç amb l'objectiu de fer més segura la mobilitat dels veïns. L'objectiu és que les obres estiguin acabades durant la primera meitat d'aquest any.